Els vençuts no havien perdut la gana ni el gust. Havien perdut la vida molts, amb por vivien els altres. La vida era un nou fill, un deute pagat. Torrons per Nadal, Arnadil, Dijous Sant, el riu a l'estiu, el foc a l'hivern, el treball tot l'any. Malalties, morts, enterraments, metges, capellans, el menjar just per matar la fam, als carrers la pols i si plovia fang. Ha canviat el paisatge. Destrucció, construcció, desconstrucció, pas de temps, el motor amb el seu cant, el salt del carrer al món i del món al no sé on, als altres, al mi mateix, al possible sentit d'una vida que hom havia d'inventar. Ens ignora la naturalesa i la història ens és adversa. Avui ho dius amb sorpresa. O mai no he estat un nen o ara ho sóc encara. Ni biografia, ni història, poesia voldria. Per la meva boca parlen segles d'existència de llengua romana. I no sé si veuen homes de la cova negra, neandertals que de Roma no en sabien res, voluntat d'arrels que no d'orígens nostàlgia i desig de futur lliure, sense injustícies, clar, sense guerra nuclear, sense guerra convencional, amb riquesa compartida, sense estat, tot el que avui diuen que és utòpic.